Bruixetes de fruita és la recepta especial que els nens i nenes que es van voler apuntar al taller de cuina al Mercat de Cardedeu van tenir l'oportunitat d'aprendre a fer. El taller consistia en, primer de tot, tallar la fruita que es necessitava. En aquest cas, nectarina, plàtan, albercoc i cirera sense pinyol. Mentre els nens es repartien i tallaven la fruita, el cuiner anava fonent la xocolata al bany-maria. Tot seguit, quan els nens ja tenien la bruixeta muntada, es van anar acostant a la taula per posar-hi la xocolata fosa per sobre. I l'últim pas, el més senzill, tastar la recepta. Joan de Aro els va ensenyar a aprendre a fer la recepta de forma que tots aquells que s'haguessin quedat amb les ganes la poguessin repetir a casa seva.